entrevistem Josep Antoni Duran i Lleida, candidat de Convergència i Unió al Congrés dels Diputats. Senyor Duran, benvingut, bona tarda. Molt bona tarda. Bé, les eleccions arriben en un moment complex. Vostè, en diverses intervencions, ha apel·lat que és el moment de votar amb el cap, amb el cor i amb la butxaca. Però aquestes tres coses són compatibles? I tan compatibles. Amb el cap, veiem, si vostè pregunta als ciutadans de Catalunya qui pot defensar millor els interessos d'aquest país, i per tant d'ells, la gran majoria dirà que Convergència i Unió. Molta gent que no ens vota diu i reconeix que és Convergència i Unió. Per tant, si un pensa amb el cap i té interioritzat i qui millor pot defensar els interessos de Catalunya és Convergència i Unió, jo li demano que això que té interioritzat després ho reflexi a les urnes. Amb el cor, som un país amb una entitat pròpia, amb una llengua, estem en una cruïlla del nostre reconeixement nacional, volem continuar sent el que som, volem que se'ns respecti, que se'ns reconegui, per tant, pensant amb el cor, des d'aquest punt de vista, la millor opció, perquè no hi haurà altre grup parlamentari català amb veu pròpia per defensar això, és sens dubte també Convergència i Unió, i amb la butxaca, perquè estem en plena crisi econòmica, perquè la prioritat nostra és intentar sortir de la crisi i crear generació. I amb això ens presentem amb un aval molt important, que és tota la feina feta al llarg d'aquests 3 anys i mig, mentre s'ha demostrat la incapacitat del PSOE per gestionar la crisi, enfront hem vist la irresponsabilitat del Partit Popular, creuant-se de braços, esperant pura i simplement que es desgastés el Partit Socialista per guanyar les eleccions. Mentrestant, jo sempre he fet propostes a cada ple econòmic, a curt, mitjà, llarg termini, en favor dels autònoms, de les pimes, per tant, pensant en la butxaca. Si això afegeixo la consciència que hem de tenir tots plegats que en aquests moments el dèficit fiscal de Catalunya respecte a l'Estat és de 7.500 milions d'euros i que no té sentit aquesta solidaritat, volem continuar sent solidaris, però necessitem solidaritat per nosaltres, per la gent que pateix, per gent pobra, per polítiques socials, pels emprenedors, penso que pensant en la butxaca també convé votar. De seguida en parlarem, de la butxaca. Vostè també ha dit que algunes de les propostes del Partit Popular i del PSOE són mesures programàtiques de Convergència i Unió. És que tenen moltes coses en comú o és que les alternatives per sortir de la crisi estan molt condicionades per la Unió Europea? Estan condicionades per la Unió Europea. Jo no he dit exactament això, no? El que passa és que és cert, per exemple, el debat de l'altre dia, algunes de les propostes, no és que siguin les propostes del programa de Convergència i Unió, atenció, també estan en el nostre programa. El que passa que ja ho hem defensat al llarg d'aquests 3 anys i mig, la qual cosa sorprèn que ara ho proposi el senyor Rubalcaba, perquè durant 3 anys i mig, malgrat demanar-ho a Convergència i Unió, no ho ha practicat. Fins i tot una de les propostes, aquest divendres mateix, el Consell de Ministres podia aprovar-les, o divendres de la setmana vinent. Per tant, no té cap credibilitat que el senyor Rubalcaba faci propostes que ha presentat Convergència i Unió, que li ha rebutjat a Convergència i Unió, i que ara inclús podria fer el seu govern i no les faci com a futur. I el passat i el present on és? I des de la mateixa perspectiva que li deia abans, quan jo feia aquestes propostes en el Congrés dels Diputats, el senyor Rajoy es dedicava pura i durament a criticar el Partit Socialista. No ha portat el gra de sorra al Partit Popular. Espanya no està intervinguda econòmicament, no pas per la competència del PSOE, perquè no ho feia bé, pitjor no ho ha pogut fer, no pas tampoc per la responsabilitat del Partit Popular. Qui va evitar que la nostra economia fos intervinguda va ser Convergència i Unió. I només cal mirar Grècia i Portugal per veure com estan i per saber el que ens hem estalviat. Ens estalviem. Vostè també ha criticat la reforma de la Constitució. Al marge de que PSOE i PP deixessin al marge Convergència i Unió, per què no hi està d'acord? Perquè fins i tot van presentar una esmena. Sí, no estem d'acord. Primera, ja és prou important, no? Veiem, tocar la Constitució, que és la carta magna, el text sagrat de les regles de joc, i fer-ho sense aquells que des del primer dia hem estat en el consens constitucional, vol dir i expressa una voluntat d'exclusió de Catalunya en allò que representa Convergència i Unió. Primera observació. Segona, jo estic d'acord en el que és el principi d'estabilitat pressupostària, però crec que no cal situar-lo a la Constitució. En tercer lloc, crec que això es podia fer com es feia, mitjançant el Consell de Política Fiscal, per tant, participant les comunitats autònomes. En quart lloc, perquè limita l'autonomia financera de la Generalitat. En cinquè lloc, diuen que ho fem perquè Alemanya ens ho demana. Bé, almenys fem-ho com els alemanys, que ho han fet amb un gran consens, amb participació dels lands, que són els equivalents a les comunitats autònomes, i no pas com ho han fet el PP i el PSOE. Per mi, realment, és l'acte més antidemocràtic que recordo dels darrers temps, que en 5 minuts proposin i es posin d'acord per modificar la Constitució, esquenes del Parlament i esquenes a la resta de forces polítiques. Per tant, aquestes mesures ens poden portar a perdre autonomia?
Sí, la reforma de la Constitució limita l'autonomia financera, però n'hi ha d'altres que han pactat el PP i el PSOE. El PP i el PSOE aquí fan veure que són grans adversaris i el PSC sempre mostra el PP com el gran enemic a batre, no? I que ara ve el PP, atenció, quina por, quina por, quina por. A mi també em fa por i procuro i espero que no tinguin majoria absoluta i espero que nosaltres puguem ser el contrapès d'aquest, diguem-ne, monopoli de poder que tindrà el Partit Popular, governant Espanya, governant a totes les comunitats autònomes, governant a totes les ciutats, a les diputacions, etcètera, etcètera. Espero que Catalunya, a través de Convergència i Unió, sigui un contrapunt en aquest monopoli de poder del PP. Però el PP i el PSOE s'han posat d'acord, per exemple, per no transferir l'aeroport del Prat a la Generalitat, que a la vegada l'haguéssim gestionat des d'aquí, conjuntament amb la societat civil i els ajuntaments. Qui diu el del Prat diu el de Sabadell, el de Reus, el de Girona. S'han posat d'acord amb una llei que limita l'autonomia de gestió dels ports, que ens anava molt bé, que l'havia impactat quan el PP justament no tenia majoria absoluta del 96 al 2000 i va necessitar a la Generalitat de Catalunya i va necessitar a Convergència i Unió. Tot això i altres coses per anar en contra de Catalunya sempre es posen d'acord. Senyor Duran, el va molestar que la conferència episcopal demanés que no es votessin els partits nacionalistes? No és que em molestés que no es demani voti o no voti els partits nacionalistes. El que em molesta és que no es reconegui des de l'Església i tampoc no m'agrada que no hi hagi una veu ferma des de Catalunya, del món, de la jerarquia, que doni resposta al posicionament de la conferència episcopal espanyola, que no sigui tan sol capaç de reconèixer que és de Joan Pau II fins a l'actual Sant Pare, fins a la doctrina social de l'Església, sempre han defensat el dret de les nacions culturals a poder-se autodeterminar. I això està clarament expressat per Joan Pau II a UNESCO. Per tant, no m'agrada gens ni comparteixo, jo sóc creient, però no comparteixo el criteri de la conferència episcopal d'elevar a un fet espiritual la unitat de la nació espanyola. Gens ni mica, per això vaig creure en la responsabilitat d'expressar la meva opinió. Miri, jo ja sap que no sóc independentista, però no sóc antiindependentista. Per tant, en aquesta mateixa resposta a la conferència episcopal espanyola, escolti, perdoni, jo em deixaré la pell com a demòcrata perquè els independentistes de Catalunya puguin defensar el dret a la independència. Tots els drets són defensables si es fan mitjançant la paraula com fa aquest poble cívicament i com s'expressa aquest poble cívicament. Per tant, es toca en contra de la Conferència Episcopal Espanyola perquè això que ha dit sobre la nació i sobre la independència. Canviant radicalment de tema, la majoria d'enquestes donen com a guanyador, amb una victòria aclaparant, el Partit Popular. Com ho valora? Bé, és una realitat que jo crec que inevitable, no només guanyaran i governaran, sinó crec que ho faran amb majoria absoluta. Crec que el principal responsable, en el sentit de buscar les causes per les quals això passarà, n'és el Partit Socialista Obrer Espanyol. És a dir, fixi's que el senyor Mariano Rajoy no es mulla, no diu què farà. De fet, fa una campanya molt plana. Per què? Perquè la campanya ja li ha fet el Partit Socialista Obrer Espanyol. La campanya al senyor Rajoy li ha fet el senyor Rodríguez Zapatero durant 3 anys i mig, portant aquest país a la ruïna. Per tant, hi ha molta gent que desitja que el Partit Socialista no governi, com jo, però jo crec que a Catalunya hem de ser molt conscients que per castigar el Partit Socialista no cal contribuir des de Catalunya que tingui una majoria absoluta al Partit Popular, que jo crec que la tindrà, no? I a partir d'aquí em fa por. Sempre les majories absolutes em fan por. Mai han estat bones per Catalunya. Per tant, espero que la gent de Catalunya entengui que ja no governaran els socialistes, aquells que volen votar el PP però no governar els socialistes ja no governaran, però que no contribuïm a que tingui una majoria absoluta que després no ens anirà bé a totes llum segur. Un bon resultat de Convergència i Unió a Catalunya valeria les retallades sanitàries? Aviam, quan parlem de retallades sanitàries, jo vull deixar clar un parell de qüestions. Primera, ha rebaixat més el pressupost de sanitat el govern socialista a l'Estat que el govern de la Generalitat a Catalunya. El govern socialista de l'Estat ha rebaixat el pressupost de sanitat en 8,2% i el govern de Catalunya, de Convergència i Unió, l'ha rebaixat en un 6,8%. Aquells que ens acusen demagògicament, els socialistes, de rebaixar el pressupost de sanitat, ells, a nivell d'Estat, l'han rebaixat més. Segon, si nosaltres ens veiem obligats a rebaixar els pressupostos de la Generalitat i també el de Sanitat, que percentualment hem rebaixat menys que les altres conselleries, com hem rebaixat menys el d'Educació o com hem rebaixat menys el de les polítiques socials, benestar social i família, per tant, és conseqüència de què? De la gestió de Convergència i Unió, és conseqüència que el tripartit, amb els socialistes al seu capdavant, varen deixar aquest país amb un forat del 4,2% del PIB, és a dir, més de 8.000 milions d'euros. Molts dels antics milers de milions de pessetes. Com que no hi ha diners, hem de retallar. I a sobre el govern de l'Estat ens diu que no n'hi ha prou amb el que retallem, que hem retallat 3.000 milions i que hauríem de retallar-ne 6.000. I a sobre aquests socialistes que critiquen demagògicament que hàgim de fer el que no podem fer d'altra manera són els que quan exigim a l'Estat que ens paga el fons de competitivitat o que liquida la disposició addicional tercera, aquella que diu que s'ha d'invertir a Catalunya l'equivalent al nostre PIB en matèria d'infraestructura,